Ha estat un programa super emocionant. Jo personalment he tingut l'oportunitat de ballar la de Out of My Mind de Third Eye, davant de Third Eye, llavors ha sigut super heavy rebre els seus consells i la seva puntuació i que m'hagin valorat. Ha sigut per totes un programa que he empatat molt, així que crec que tots sortim bastant contentes d'aquest, la veritat. Jo ja sé que no sóc massa potent en quant a ball, però intento explotar alguna cosa que se'm doni bé, que són les expressions, i em va tocar una part que tractava exactament d'això, d'explotar les expressions, i la veritat és que no estava molt content amb com em va sortir el ball, però estava molt més orgullós de les cares. Third Eye ha vingut avui i ha sigut increïble, rotllo. Són unes artistes conegudes de Corea i a sobre ballaven una cançó seva d'on em va tocar a mi i va ser un repte, però m'agraden. La veritat és que ha estat increïble, o sigui, a totes ens ha fet molta il·lusió que estiguessin aquí. Per mi va ser super impactant, que em valorin com directament elles, doncs per mi ha estat com, no sé, surrealista, o sigui, no sé, una experiència molt guai, la veritat. El fet de guanyar aquesta batalla justament ha estat algo que m'ha ajudat molt a mi també, no? Perquè a vegades el programa està sent, com ja vam dir en algun altre programa, una muntanya russa, llavors això com que em va donar molts ànims per seguir endavant i estava més animada també amb el meu grup. Diu que teniu unes expectatives i que les heu complert, que ha estat molt guai, que se li han posat les pèls de punta i això doncs, que ho ha vist molt bé. Quan em van donar el set, tant l'Helena com l'Third Eye, em vaig ficar a plorar com mai. Literalment, estaven tots en plan Geo, no passa res. Però em va emocionar molt, sobretot que m'hagin donat el set l'Third Eye, perquè crec que ha sigut l'únic set de Third Eye. És que unes idols et donin un set, és que no tinc res a dir, no sé, impactada. 네, 그리고 저희가 굉장히 최고점을 준 팀이 있는데요. Això, que ell ha donat la puntuació més alta a Helium i que podeu estar contentes, expectants. 기대해 주셔도 좋을 것 같습니다. Jo he de dir que he donat 2 puntuacions altes. Una ha sigut per Helium i l'altra ha sigut per Dala. No sé com expressar-me. Va estar molt guai guanyar aquesta, ja que Twice és dels meus grups favorits i realment ho vaig fer per elles, la veritat. Ens ha sorprès molt Moltíssim. una persona i crec que de progressió de programes, que és de la Crew, avui t'hem vist com mai. Vull dir, a vegades com el grup passes com una mica més desapercebuda. I avui s'ha notat la teva presència, s'ha notat tot l'esforç. Per això t'he donat la puntuació màxima a tu. Sí, ha estat molt bé. La veritat és que, sobretot, personalment em va sobtar molt perquè la part que em va tocar era bastant complicada de defensar. Ah, sí, m'ha sobtat molt guanyar-la. He tornat a donar 2 10, 2 7 sobre 7, aquí que han sigut per East i per Dala.
Doncs no m'esperava guanyar Tomboy, la veritat. M'ho he passat molt bé. Sí que m'he passat molt bé a la gravació i també molt agraït de les meves companyes perquè ens vam ajudar entre totes i ha estat guai.